Hola, buscadors. Anem per al tercer signe, el nòdul en el signe de Géminis. Quan tens el nòdul nord en el signe de Géminis, com sempre, el nòdul sud està en el signe contrari, Sagitari. Vol dir que en una anterior vida vas aprendre l'energia de Sagitari. I Sagitari és llançat, aventurer, filòsof, vol entendre el món. Normalment el tipus de Sagitari és la persona sàvia, que potser no ho és quan és petit, lògicament, però cada vegada és més savi. Primer perquè li encanta aprendre i després es posa en situacions on aprèn experiències de vida que el fan savi. Fixeu-vos que dic experiències de vida, no necessàriament que llegeix molts de llibres, perquè llavors podria tenir molt de coneixement, però no necessàriament saviesa. La saviesa és, en tot cas, el coneixement aplicat a l'experiència i treure'n una vivència i dir, allà hi ha la saviesa, a l'experiència, val? Bé, doncs tot això és el que vas fer en una anterior vida, aprendre, viatjar segurament, Sagitari és aventurer, li agrada descobrir nous mons, o potser no físicament, sinó mentalment, vas estar molt filòsof, de pensar molt, de filosofar molt, però tot això és més aviat calladet, explicant solament si et pregunten, d'alguna manera, no ets una persona gaire xerraire. Aleshores, la teva energia és de tipus Sagitari, està perfecta, però és que ara toca el complementari. Perquè puguis equilibrar la teva energia, vens a prendre l'energia de Géminis. Has de treballar l'energia de Géminis. No sé si coneixes algun Géminis, però l'energia de Géminis saps, o tindries que saber que és la de comunicació, de transmissió. La mala fama dels Géminis és que xerren molt. Parlen molt i sense parar. No tots els Géminis són així, que quedi clar. Però que l'energia de Géminis té tendència a parlar. Per què? Géminis té la capacitat ràpida de captar-ho i veure i enterar-se'n de lo que hi ha, i immediatament transmetre-ho a altres persones. És el transmissor, el missatger, el que se n'entera d'algú i ho diu. Diguem que potser seria un bon exemple el paparazzi, no? Aquests periodistes que van a la búsqueda de la notícia i immediatament la fan sortir a internet i es van fent famosos i guanyen la vida amb això. No vol dir que t'hagis de convertir en això, ¿vale? Simplement vol dir que has d'aprendre a ser més xerraire, aprendre a comunicar, vens a treballar l'energia de la comunicació, la intel·ligència, l'observació, l'aprenentatge i la comunicació. Això és el que et toca ara. Aquesta és l'energia que si tu la aprens, veuràs que la lliçó que vens a aprendre, que és el node a la casa, et serà més fàcil. Molt més fàcil. De fet, és l'única manera d'aprendre aquesta energia. Si segueixes fent l'anterior, et quedaràs enganxat a el que vas fer en l'anterior vida i, per tant, no avançaràs ni evolucionaràs. Si tens dubtes, en els comentaris. I ens veiem en el següent vídeo.